Hola, bon dia, estem al We Are Water, bueno, bona nit, al We Are Water. Aquest penyal que veieu aquí a la, a la nostra darrera és el mític Cap d'Hornos, que és l'Everest de la vela per qualsevol mariner, per qualsevol navegant. I avui l'estem passant amb el nostre barco, amb el We Are Water, la Barcelona World Race 2015. Dia 7 de març 2015, el Will i jo, que estem cansats però contents. Vinga, molt bé!